Fa una estona parlàvem amb Roberto Trasorras, que és a la part alta del Nobel, de pica molt bé per Iniesta. Iniesta aguanta la pilota, prova el xut, se li escapa el porter, no el pot rematar, Guiza, fora. Bé, ha intentat rematar, però no ha pogut rematar amb l'encert necessari per provocar-li problemes definitivament ja a Rubén, que havia refusat com havia pogut el xut amb l'esquerra d'Andrés Iniesta. S'ha trobat a sobre la pilota el davanter del Barça B, en el que ha estat una claríssima oportunitat de gol, molt bona la jugada d'Andrés Iniesta, i com Guiza... Només començar el partit a la Rosaleda. Bona la passada, no hi ha fora de joc, Guiza pot marcar, es tira el porter, falta! Serà targeta vermella per Rubén, l'àrbitre es posa la mà a la butxaca. Rubén, aquesta és l'acció repetida, que és marcat gol. Aquí ho podem veure, acció clara de gol, tot i que acompanyava la jugada Juanjo. És evident que aquesta acció no mereix altre càstig que no sigui la targeta vermella. Es desentén Rubén de jugar la pilota i amb el cap fa caure Guiza. Falta i saber-se sobreposar les circumstàncies, i avui per la posició de David Sánchez amb el pit, no hi ha fora de joc, Guiza pot marcar, Guiza prepara el xut, gol, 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 gol. Parlàvem de si avui Daniel González Guiza s'estrenaria o no com a golejador del Barça B. Ja tenim el gol de Guiza, ell havia tingut la primera oportunitat, havia forçat l'expulsió de Rubén, i a la tercera ha estat la vençuda, als 13 de la segona part, el Barça B fa el segon. Ion Guiza, que avui sí que s'està mostrant com un jugador desequilibrant. Havien comentat que en els partits que fins ara havia disputat amb el Barça B no havia tingut el protagonisme que d'ell s'esperava. Avui sí que l'està tenint, ha sortit a la mitja part i ha estat el protagonista de les tres accions més destacades del filial del Barça en aquest segon temps. Aquesta és la imatge repetida del gol, però és que en el minut 3 ja havia disposat d'una bona oportunitat amb un xut que se'n va per sobre el travesser. En el minut 5 ha estat l'home al qual li ha fet falta, Rubén. Molt bé, David Sánchez, que bé, Guiza amaga, dribla el porter, li aixeca, gol! Gol, gol, gol de Guiza! I una altra assistència magnífica de David Sánchez, que està fent una gran temporada. Sensacional l'assistència. Mira com ho celebra, com s'ha penjat del coll de Guiza David Sánchez després d'aquesta magnífica acció que significa el tercer gol del conjunt blaugrana. Un gol sens dubte important, perquè en aquest tram de partit el Nobel s'estava acostant a la porteria de Víctor Valdés, i aquest gol pràcticament sentencia el partit. Molta habilitat la de Guiza davant la sortida de Borghino, li col·loca la pilota per sobre i aconsegueix el tercer gol del Barça, el seu segon gol. Ara no havia estat capaç de marcar cap gol Guiza en aquests partits que havia jugat amb el... Roba la pilota el Barcelona, una altra passada per Guiza, no hi ha fora de joc, Guiza busca porteria, Guiza veu la sortida del porter, xuta, para Borghino. Una altra oportunitat del Barça B per aconseguir un altre gol, el que hagués suposat el hat-trick de Guiza en aquest partit. Aquí veiem l'acció repetida, se'n va tot sol, molt ràpid el davanter del Barça B. Molt ben definit el moviment per deixar enrere el seu marcador per part de Sergio García.